de la llengua i de la cultura vinculada a l'Institut d'Estudis Catalans, que quan es produeix el cop d'estat de Primo de Rivera, la crisi de la Mancomunitat, la crisi de l'Institut d'Estudis Catalans constitueixen aquest espai de cultura científica com un refugi des d'on continuar treballant al servei d'un projecte que els havia convocat i que els havia unit des de l'Institut d'Estudis Catalans i amb la figura de Montserrat Fabra. L'editorial va iniciar les seves publicacions l'any 1924, justament un any després del cop d'estat de Primo de Rivera, i ho va fer, diguem-ne, amb el segell dels nostres clàssics, amb un disseny de Josep Obiols, per tant, diguem-ne, relligant molt amb el que era l'esperit del noucentisme. Josep Obiols, deixeble de Joaquim Torres Garcia, estem situats en l'entorn d'un projecte cultural d'una gran ambició, diguem-ne, entrebancat per l'escenari polític, però en tot cas que trobava aquests camins per prosseguir-se, projectar-se i consolidar-se. El primer llibre és això, El somni de Bernat Metge, els nostres clàssics. Ja queda clar des del principi que l'editorial Barcino i el seu fundador d'una manera molt especial, Josep Maria de Casacuberta, al costat, insisteixo, de Pompeu Fabra i d'altres il·lustres filòlegs, l'objectiu era el que en bona part també inspira aquesta sessió d'avui, és a dir, que un país adquirís finalment una plena consciència de la seva tradició literària, dels orígens de la seva tradició literària, única manera sòlida de plantejar-se un futur fonamentat en la cultura i un esperit d'humanisme i de civilització. Aquest propòsit es va mantenir al llarg de tota la trajectòria vital i científica del seu iniciador, Josep Maria de Casacuberta. També en vida seva la va reprendre la Fundació Carulla com a fruit d'un acord entre Lluís Carulla i Josep Maria de Casacuberta, i en el període actual l'editorial intenta ser fidel a aquell mateix criteri, ampliant en tot el que les seves possibilitats permeten l'abast de l'acció. Ho fem mantenint ben viva, amb la mateixa exigència de sempre, la col·lecció dels nostres clàssics. Fa poc publicàvem una nova edició crítica de l'Espiny de Jaume Roig. Ho fem traduint els clàssics catalans medievals a altres llengües. Ho hem fet en anglès, ho hem fet en alemany, en grec, i probablement ho farem en alguna altra llengua perquè hi ha molt d'interès que aquesta recuperació es faci des de l'esperit, ja no tan sols aquell inicial, que el poble, diguem-ne, conegui i faci seva la cultura que en realitat li és pròpia, que n'és el fonament des del punt de vista literari, sinó que aquesta magnífica, impressionant, altíssima tradició literària no sigui viscuda en exclusiva com un fruit del qual només podem gaudir els hereus culturals d'aquesta mateixa tradició, sinó integrar-la, com nosaltres fem amb Shakespeare, com nosaltres fem amb Goethe, com nosaltres fem amb Dante, a la gran cultura europea, de la qual, sens dubte, Llull forma part, com forma part el Germà, com forma part de Magna. Per això, aquesta nova col·lecció de traduccions, diverses col·leccions de traduccions, i a més, diguem-ne, ens interessava recuperar
i potenciar aquesta aproximació, aquesta aposta d'aproximació ja no tan sols acadèmica, sinó més divulgativa al conjunt dels nostres lectors. S'ha creat la col·lecció Tast de Clàssics, que és una col·lecció en què autors catalans reescriuen sempre amb una màxima cura de fidelitat del contingut del text original les obres primordials d'aquesta tradició literària medieval. I hi ha també una aposta, que és la de la Biblioteca Barcino, de la qual forma part aquest volum, que diguem-ne presenta en un camí diferent obres com, per exemple, aquesta que avui donem a conèixer, que prèviament Anthony Honner va traduir a l'anglès i que després ara ofereix en una versió catalana esplèndida, amb una introducció excel·lent i que ens ajuda a endinsar-nos amb molta precisió en l'origen i el contingut i la naturalesa d'aquesta obra, i que és, en el context d'aquest lluita que parlàvem, una bona oportunitat, més enllà dels textos en què Ramon Llull crea poesia, crea un discurs literari complet o crea un discurs d'ambició espiritual i d'explicació integral del món, aquesta altra obra en què el tema, l'objecte, és la seva biografia i, per tant, una bona porta d'entrada a la seva figura. Jo no he de dir res més, volia explicar el context en què aquesta obra arriba davant vostre i cedir la paraula a qui més autoritat té de fer-la servir en aquest acte, que és el professor